¿Qué pasa, chavales? ¿Todo bien? ¿Todo correcto? I jo que no ho veig, no ho veig. Aquí hem vingut a parlar d'Europa i d'estudiar. Perquè t'has plantejat mai realitzar estudis superiors a Europa? Doncs estàs de sort. Et presentem el nou Late Night Mobility TV, el nou programa de televisió que pretén respondre als teus dubtes per marxar a l'estranger. Comptarem amb experts d'estudis al Regne Unit, a Alemanya, a França i tindrem l'experiència de joves estudiants que resoldran si són certs o no els mites al voltant de l'Erasmus. Tindrem música en viu, concursos, monòlegs, un espai de networking i unos bailecitos, no? Unos bailecitos. No, jo no soc youtuber. Llavors, vamos a lo que vamos. T'agradaria venir de públic? Apunta el proper 6 de novembre a les 10:30 al Centre Cívic Casinet d'Hostafrancs. Vols més info? Doncs aquí. Ojo! Places limitades. Fes la teva inscripció i si vens amb la teva classe us farem un 20% de descompte. Però això és gratis. És gratis? Sí. Doncs ja ho saps. T'esperem a Mobility TV. Drop it low, girl. Drop it low, girl. Drop it low, girl. Drop it low.